La colla Joves Xiquets de Valls ha estat l'encarregada d'obrir el concurs perquè fa els castells en solitari. El castell escollit, el 3 de 9 en folre, per tal d'assegurar una primera estructura puntuada. Aquesta tàctica els ha donat resultat, ja que no han tingut excessius problemes per descarregar-lo. El castell només ha patit una mica la sortida de la canalla. En tot cas, 832 valuosos punts pels vermells. Per un dels terços era el primer castell després d'una llarga lesió. Perquè quedava un pelat baix el meu pilar, llavors, clar, després anava allà. Però bueno, ja estic acostumat. Una bona manera de començar el concurs, en tot cas. Doncs home, sí, perquè ja donem confiança, tenim una estona per preparar el segon castell, i si va bé, doncs, a veure si ho podem guanyar. Els castellers de Vilafranca surten destacats des de la primera ronda amb la màxima notació de punts pel seu 4 de 9 en folre i l'agulla. Segueix la Vella de Valls amb 300 punts menys perquè aquest castell només l'ha encarregat. I tercers, els Joves amb el 4 de 9. Segueixen empatades les dues colles grans de Tarragona i Mataró amb la Torre de 8. El 4 de 8 classifica també entre els 10 primers Barcelona, Xicots de Vilafranca, Sants, Reus i Salt. La segona ronda s'ha iniciat amb una bona estona d'espera mentre les Joves de Valls preparava el 5 de 9 en folre, del qual han desmuntat 2 peus. El tercer, amb el públic ja impacient, l'han tirat amunt. El 5 de 9 en folre és un castell que les Joves mai ha pogut descarregar, tot i que les dues darreres temporades ha tingut molt bon resultat amb el 5 de 8. Tot i haver esperat el tercer peu, no sembla que hagin pogut lligar bé el folre i el castell ha patit en excés de terços. Amb un dels aixecadors col·locats i l'enxaneta arribant a dalt, el castell ha caigut. El pis de quarts de la banda del 2 ha estat el que s'ha dit. Les dues colles vallenques no han puntuat a la segona ronda i Vilafranca es desmarca i passa del doble de punts de la colla vella, que malgrat tot manté la segona posició. Els Xiquets de Tarragona desbanquen a les Joves i passen a ser tercers. I els Capgrossos avancen a la 5a posició. Desapareix la Jove de Tarragona dels 10 primers i apareixen els Xics de Granollers al lloc 9è. Després de l'intent de 5 de 9, les Joves ha volgut assegurar en la tercera ronda. Per aquest motiu, el castell que han provat ha estat el 4 de 9 en folre, que també havien descarregat fa un mes per Sant Fèlix. Tot i que aquest any els ha costat fer els primers castells de 9 pisos, avui han demostrat que en aquest segon tram de temporada no tenen cap mena de problema amb ells. El 4 de 9 els ha sortit ben quadrat i molt maco, de manera que l'han pogut descarregar aparentment sense gaire esforç. Amb 2 castells de 9 a la butxaca, els vermells s'asseguraven virtualment la tercera posició al concurs. Vilafranca i Vella arriben a la tercera ronda escurçant la diferència, gràcies a que han fet els mateixos castells. Els verds descarregats i els vallencs només carregats. Les Joves de Valls recupera el tercer lloc i els Xiquets de Tarragona són els quarts. Moviments a la segona meitat de la taula. Pugen Xicots, baixa Sants, desapareix Granollers i apareix la Jove de Tarragona en el lloc desè.
Silenci concentrat! Silenci! Callem i concentrats, Amb tranquil·litat, va! Ben equips! Va, nene! A l'inici de la quarta ronda, les joves ha demostrat que no renunciava a res i ha tornat a provar el 5 de 9 en folre, després que el primer intent havia quedat prop de carregar-se. El resultat, però, ha estat aquest cop relativament similar. El castell ha pujat remenat i amb sisens col·locats ha començat a patir en excés. A més, la canalla ha mirat avall en algun moment, tot i que no s'ha fet enrere. Altre cop, però, entraven els aixecadors quan ha caigut el castell. Concurs, ja que no ha tirat cap castell en la cinquena ronda. Per què ha acabat caient aquest 5 de 9 en folre, que pujava molt bé? Bueno, és un castell enorme, no? Vull dir, està considerat dels castells més importants que hi ha i, a veure, nosaltres hem fet una gran feinada a l'ensaig i potser, doncs, bueno, ens hem quedat amb aquest regust almenys de poder el carregar, no? Nosaltres anàvem convençuts que podíem descarregar, el que passa que, bueno, fins que no afrontes el repte aquí a plaça no saps mai com està. Divendres vam fer una prova molt maca, ens va donar molta confiança i el fet és que l'hem provat 2 cops i hem arribat bastant amunt, però bueno, no potser ha reflectit el treball que s'ha fet a l'ensaig, no? La quarta ronda sembla que haurà sentenciat el concurs. Amb la torre de 8 carregada, Vilafranca es desmarca de la Vella, que no ha pogut amb el 4 de 9 sense folre. Els joves es mantenen tercers i darrere Xiquets de Tarragona i Mataró. El ball segueix del 6 al 10 amb els mateixos protagonistes. La jove de Tarragona escala fins al 6è lloc i també avança Reus, que ara és al lloc 8è. D'aquesta manera s'ha acabat el 21è concurs de castells de Tarragona. Ja coneixem la classificació d'algunes colles. En tot cas, ara és el moment de saber com acaben les 18 formacions que avui s'han enfrontat a la plaça de Toros de Tarragona. Els castellers de Vilafranca fan bons els pronòstics i guanyen amb gran avantatge el concurs amb 5.754 punts. La Vella manté el segon lloc conquerit des del principi a gran distància de la resta de colles i la tercera plaça és per les joves de Valls amb 1.597 punts. Al quart lloc, una gran sorpresa, els Xiquets de Tarragona, que han fet una gran actuació. Els capgrossos de Mataró són 5ens amb una actuació correcta i moderada, empatats amb la jove de Tarragona, que per penalitzacions són 6ens. Xicots, Reus, Barcelona i Sants completen les 10 primeres posicions. En la segona meitat de la classificació general i amb diferències de punts que no arriben al centenar hi ha els marrecs de Salt, Granollers, Sabadell, Nens del Vendrell i Segals d'Osona. Els castellers de Gràcia, amb el 16è lloc, són una de les sorpreses en negatiu. Tanquen el concurs les dues colles tarragonines que hi participen com a organitzadores, Serrallo i Sant Pere i Sant Pau.